Hola a tothom, com esteu? Espero que estigueu super, super, super bé. Jo sóc la Berta Roca i Xica i benvinguts un dia més a Converses d'Amigues d'Adolescents XL. Avui anem a fer una petita reflexió. Aquest vídeo no crec que s'allargui molt. És senzillament per parlar d'un tema que em treu de polleguera, que és el tema dels influencers. Dels i de les influencers. Una cosa, una feina amb la qual tothom de la meva generació estem familiaritzats perquè literalment hem crescut amb influencers, però que tot i així a l'hora de parlar d'ells i d'elles ho fem o ho acostumem a fer des de l'enveja i des del fàstic, gairebé. El terme influencer va néixer al voltant del 2013-14, que és com quan van començar a aparèixer les primeres persones que penjaven vídeos o que feien contingut a les xarxes com ara Instagram o YouTube, que van ser com les dues xarxes més potents. Una de les primeres influencers que jo recordo era la Dulceida. Va començar a penjar fotos dels seus looks i va ser com la influencer número 1. Després va aparèixer influencers com la Paula Gonu, d'influencers homes, que no se'ls veu tant com a influencers, sinó com a gamers o youtubers, que és com algo de lo qual també m'agradaria parlar. Quan és una noia, creï el contingut que creï, sempre està més relacionat amb influencer. Però quan és un home, és o Instagramer o youtuber o streamer, manteneu en plan aquesta distinció. Però altres influencers com estava dient, doncs l'Auronplay, en Wismichu, en Dalla Review, el Rubius... Aleshores, doncs nosaltres quants anys teníem quan van aparèixer tots aquests? Jo, per exemple, tenia uns 13, 12, 11 anys, que va ser quan jo em vaig començar a fer a penjar vídeos a internet, també. Aquesta breu introducció és senzillament per dir que hem tingut molts anys per acostumar-nos. Les coses canvien i les feines també. A l'època dels nostres pares estava molt ben vist i molt ben remunerat ser, per exemple, metge. Ara, la majoria d'influencers coneguts cobren més que un metge. I ep, això no significa que a mi em sembli bé. És una cosa que és una realitat, vale? Un futbolista també cobra 10 milions de vegades més que un metge. Cadascú cobra el que genera. Sé que és un comentari molt de mente de tiburón, però hi ha gent que, és que això encara li costa una miqueta. Aleshores, he volgut fer aquest vídeo perquè l'altre dia estava com a TikTok, estava veient vídeos, i em vaig trobar un vídeo de la Clàudia García, que no sé si la coneixeu, però és una de les tiktokers més seguides d'Espanya, que bàsicament sortia ella super feliç a Mèxic, en plan vivint la vida. En plan, era un vídeo d'ella feliç amb el seu nòvio a Mèxic i posava algo com viviendo mi mejor vida o viviendo una vida de sueños, no sé què. I tots els comentaris, o el 95% dels comentaris, era gent dient-li sí, sí, viviendo la vida gracias a nosotros. O viviendo del cuento, pot de trabajar de una vez. A veure, noia de 15, 16, 17 anyets que ha fet aquest comentari. Per què actues com si no sabessis que ser influencer és una feina? Entenc que un avi de 80 anys no entengui el que és ser influencer i no entengui que es pugui guanyar la vida a algú simplement per fer vídeos, per fer TikToks o per publicar fotos a Instagram. Ho entenc perquè no ha crescut amb això. Però tu, que t'has criat i saps perfectament a què es dedica, i saps que viu i que genera ingressos gràcies a publicitat i a comentaris de gent com tu, no entenc per què la teva enveja fa que facis aquests comentaris, perquè és que no és res més. No és que no entenguis que això és una feina, és que et fa tanta enveja que vols deixar-la en ridícul. I jo entenc perfectament l'enveja de la gent, perquè és que ser influencer, repeteixo, ha de ser, perquè jo no em considero influencer, sí que em considero que guanyo diners també de fer vídeos i fer contingut a internet, però no em considero influencer com a tal, sóc conscient de que ha de ser la millor feina del món cobrar per fer TikToks. O sigui, és com literalment una puta fantasia. La majoria de gent de la nostra edat guanya diners sent explotada a xiringuitos o fent classes de... fent de cangur, fent classes d'anglès, per dir alguna cosa, al veí del costat. Però tio, que ens hem criat amb això, que ja hem crescut amb aquestes noves feines. Són feines que pugen i per més que ens agradi o que no, hem d'acceptar que és una feina més, com qualsevol altra, que no hi ha res dolent en guanyar-te la vida d'això. Però tio, cal que fem aquests comentaris cada cop que veiem a una tia que fa vídeos i guanya diners de fer vídeos feliç? Cal que li deixem aquests comentaris i la intentem matxacar? Realment no em vull mullar perquè jo també parlo des d'una posició molt privilegiada i és el que dic, ho entenc perfectament. Però el que no entenc és que una cosa que per nosaltres ha de ser tan normal ho matxaquem tant. Una feina, no perquè no et deixis la pell, deixa de ser una feina. I amb això no vull menysprear les feines amb les quals et deixes la pell i arribes a casa amb mal d'esquena, perquè és que de debò que... Anava a dir ho admiro, però és horrorós dir que ho admiro, perquè no hauria de ser ni normal. Però tio, una mica de, jo què sé, de consciència, en plan, no deixem portar-nos tant per l'enveja. És que a tu què més et dona de que visqui la resta? O sigui, viu per tu literalment i em sap greu sonar tan hippie. Però m'agradaria que tots i totes féssim com un anàlisi abans de deixar un comentari de merda que l'has fet perquè et vores de l'enveja. No et costa res callar-te això. En plan, ho pots pensar, però no et costa res callar-te. No cal que la intentis enfonsar perquè la veus feliç. És que veure-la infeliç no et farà més feliç a tu. I si et fa més feliç és que ets una infeliç, realment. Era simplement la reflexió. Que flipo molt amb com els joves tractem els influencers quan és una cosa que si els joves no la tenim interioritzada ja, jo és que no sé.
És que en raó els boomers parlen d'ell, dels influencers, tan malament, m'enteneu? He intentat fer-ho amb el major tacte possible, intentant no posicionar-me. És que a mi simplement m'és igual a què es dedica la gent, o sigui, no sé com dir-ho. És simplement com una visió més sudapollismo, viu la teva puta vida i deixa que la resta sigui feliç, dedicant-se a lo que ell li faci feliç. I així tothom serà més feliç. Punt final. Un petonàs. I ens veiem molt aviat en el següent.